amics, vos vull contar la història de tres homes que han estat buscant sempre la veritat, la profunditat en les coses. I aixina recorda al meu iaio que en dia que tothom hauria de tindre el cap quadrat. Jo no ho entenia massa hasta fer el màster, però sabia que tenia que entrar en una altra dimensió distinta per a poder accedir a la verdadera sabidoria. Per això vaig tancar els ulls i vaig a començar a entrar en una altra dimensió, en busca, en la recerca del savi que podria explicar-me què significava el que el meu iaio un dia de que tenia que tindre el cap quadrat. I vaig anar per a dependre, per a parlar amb el savi, eixe mag del coneixement. Res en esta vida és gratuït i tot implica esforç, dedicació. Devia de estudiar i saber què significava el cap quadrat. Vaig a començar en la pissada, a fer exercicis, vaig a començar a escriure, a tornar a escriure, a llegir, a intentar alcançar eixa tan anhelada sabidoria. I vaig fer exercicis, més exercicis, fins i tot hasta rendir-me. Però el mag em va prometre que li explicaria què significava el tindre el cap quadrat. Tenia que estudiar, tenia que esforçar-me. I el primer era saber què era tindre el cap redó. I així no ho vaig fer. El cap redó, el cap redó. Va ser una obsessió, però realment estava a començar a entendre la vida. Era el cap redó que me portaria el cap quadrat. Però abans tenia que saber el terme intermig entre quadrat i redó, el triangle, el triangle, el triangle. I poc a poc, anava aprenent coses i coneixements i anava entrant. I els meus companys, els meus vulguts companys, al final sabien el que és tindre el cap quadrat. Per fi vaig arribar al moment culminant. El cap quadrat, ja sabia el que era un redolí, un triangle, i ara un quadrat. Vull tindre un cap quadrat, vull tindre un cap quadrat. I això era l'enigma. El que jo volia saber, en realitat, entendre les paraules del meu iaio, que me dia que tothom tindria que tindre un cap quadrat. Cap quadrat. Cap quadrat. Però per això feia falta trencar en tot el anterior, trencar en els convencionalismes, trencar en la meva vida anterior, trencar en la meva ceguera intel·lectual. I al final vull vaig dependre en col·laboració en els demés, mirant-nos a la cara, sabent quins són i en una visió introspectiva podríem alcançar la verdadera saviesa, la saviesa que volia l'abuelo transmitir-me. I aixina poder arribar a una altra dimensió, a una altra dimensió distinta, més elevada, quasi celestial, de comprendre el coneixement de tota la humanitat. Realment, m'abuelo, meu iaio, el que volia dir-me és que tinguent el cap redó se mos en pot anar per la barranqueta tots els nostres pensaments, com una bola de neu que roda, roda, es fa gran i al final es trenca. Però si tinguem el cap quadrat, realment quadrat, no podrem mai anar-nos en aquests coneixements ni aquesta sabidoria. I gràcies al màster i als meus companys i a les paraules de Mayayo he pogut arribar a la conclusió que vull tindre un cap quadrat per a conservar sempre la saviesa, la sabidoria i el saber.